Les darreres dades oficials del tercer trimestre acrediten que a Catalunya els preus del lloguer respecte al segon trimestre d'enguany tornen a augmentar. Però el pitjor és que s'han reduït entre un 19 i un 23% el número de nous contractes. En 2 anys ens caldran a Catalunya 140.000 noves llars. No hi ha més parc públic d'habitatge perquè no s'ha volgut. Ni els comuns a Barcelona, ni Esquerra a Catalunya, ni PSOE Sumar aquí. Limitant el preu de lloguer no s'ha augmentat, ni demonitzant els propietaris, tampoc, ni eliminant el lloguer de temporada. El que cal és augmentar a marxes forçades el parc públic d'habitatge. Cal que tots reconeguem l'accés a l'habitatge com un nou pilar de l'estat de benestar. I avui ens tornem a trobar amb una proposta que causarà molta frustració als que de veritat pateixen el viacrucis d'accedir a un habitatge, perquè de bona fe creuran que això millorarà les seves possibilitats, però han de saber que no serà així. El nostre vot d'avui, un cop protegides les nostres competències, farà possible el debat, però no pressuposin ni per un instant un sí de Junts a aquest text. No validarem que els joves estudiants catalans perdin l'opció d'anar a una altra ciutat a estudiar i a començar a construir els seus projectes vitals, permetent, tal com es proposa veladament en aquest text, l'eliminació de facto dels lloguers de temporada. Ni tampoc validarem mai la precarització del dret a l'habitatge, equiparant una habitació a un habitatge.